si jo que estic estudiant infermeria no ho faig, és com que tampoc té molt sentit, perquè estem justament per ajudar. Si es tornés a donar un altre brot de coronavirus, que ojalà no, però mai se sap, doncs ajudant tot el que pugui. Vaig arribar i vaig dir, vale, estic preparada, amb por, però preparada. Crec que és el meu deure d'ajudar a aquestes persones que ho necessiten. I després, quan vaig dir el sí, vaig pensar, ostres, i ara què passarà? Dues estudiants d'infermeria de segon curs i dues de tercer han viscut la crisi sanitària en primera línia, sobretot donant suport a les infermeres i fent costat als pacients. L'esgotament i la distància social han estat grans obstacles, però ho tornarien a fer. Em veia amb unes responsabilitats que encara potser no estava preparada per assumir, perquè al final estic fent segon, em queda un any de carrera. Tinc certs coneixements que potser alguns altres voluntaris no tenien, i a vegades el seu recolzament d'aquests voluntaris era jo. Dedicar-li temps a aquestes persones, a mi, és potser el que més m'ha portat a nivell professional. El que més em va costar va ser acostumar-me a estar tantes hores amb els equips de protecció. Sí que deies, ostres, estic molt en contacte amb gent realment que està donant positiu en el test. Tens por no només per tu, sinó també de contagiar la teva família i al teu entorn. Vèiem com els pacients a nivell emocional no estaven bé, no podien rebre visites. Tu intentaves fer cosetes per ells, no? Per animar-los, però era complicat, perquè també no podíem seure al seu costat, no? El que m'emporto més és la seguretat en mi mateixa, no? En que sé que ara ja sóc professional, que ha valgut la pena, no? Tot el recorregut. Jo crec que la força l'agafes entre els companys i la teva personalitat. Jo sóc una persona molt empàtica, la veus que està ja patint i que no acabes de fer-ho tot per ella, perquè no només està en les teves mans. Pues això és una part que t'emportes emocionalment cap a dins. Te n'adones que ets capaç de fer-ho i de que realment tot allò que havies après ho saps.